Doncs jo tinc una immunodeficiència primària, específicament per síndrome SAVI. Doncs aquesta malaltia m'afecta la pell, m'afecta també els pulmons, doncs m'afectava més, i a les articulacions. Doncs el que em salva a mi d'aquesta malaltia són el plasma, específicament les immunoglobulines, que s'obtenen del plasma de la gent que dona. I doncs tu podries ser un donant. Amb les donacions de plasma ajudes a la nostra qualitat de vida, ajudes a que estem millor i en alguns casos ajuda a que estem vius.